organitzat una marxa solidària en benefici a l'Associació Espanyola contra el Càncer. És la primera volta que la fem, era la primera volta que estem, era una prova, a veure com reaccionava, la gent està reaccionant superbé, molt vinculada, molt solidària. Sollana és un poble molt solidari ja de per si. I la primera part hi serà la gent correguent i des de més anirem caminant darrere dels que van correguent. Julio, ¿nos puedes decir cuánta gente apuntada, más o menos? 430 de moment. O sea, però segueix la gent apuntant-se, O sigui, avui de matí que vengo moltíssima gent apuntant-se.